Seguint les directrius de la Generalitat de Catalunya, a Martorell es manté la continuïtat dels mercats ambulants, però només amb parades de producte fresc. A l'avinguda Fèlix Duran i Canyameres s'han reunit una dotzena de paradistes que han venut els seus productes frescos als veïns que s'apropaven a fer la compra setmanal. Encara que els comerciants poden fer la seva feina, la situació és molt greu a l'actualitat. Somos autónomos y somos como la última colita del eslabón y nos está pasando factura. No solo por el hecho de que nos lleguen los recibos de los pagos, sino también por la comida, hipotecas, alquileres, facturas. Hay muchas cosas que no nos esperan, pagos que no podremos ni con ayudas ni de 600, ni con préstamos de 2.000 euros, como prevé el gobierno. Pues està afectant molt important. La sort que podem venir i donar suport aquí al poble i fer el millor possible que se pugui fer per la gent gran i per tots. I opinen que la gent encara no està conscienciada. En principio se tiene que hacer más prevención. La gente tendría que ir con guantes y máscaras, pero todos. Y el hecho de no salir a la calle, esto ahora no se nota mucho, pero más adelante pasará facturas. I que el govern haurien de millorar les ajudes econòmiques. Perquè al gran sí que li ajuden, però al petit lo tenim dolent. Quan vinguin les ajudes ja estarem treballant, ja estarem tot això. Així tot, volen enviar un missatge a la població. Home, a veure, que la gent jove que pugui sortir i ajudar als majors i donar suport, és el que t'he dit, donar suport tot, fer-lo el millor possible. Protecció Civil, per la seva banda, ha realitzat una tasca d'informació per tothom que s'apropava a fer les seves compres. Formar la gent de com té que actuar, mantenir una distància de seguretat, no tocar els productes i els paradistes estan donant preferència a la gent gran, gent que és d'alt risc, perquè que estigui quan menys estona possible millor al carrer. Però des de l'associació realitzen més feines aquests dies. Bueno, ara hem estat 2 dies portant menjars de Càritas a domicili, a la gent necessitada, i a l'espera que l'Ajuntament ens digui alguna altra cosa més, de moment. A més, llancen un missatge a la població. El més important és quedar-se a casa i procurar sortir el mínim i indispensable possible. I recorden a la gent gran que no estan sols en aquesta situació. Bueno, el millor que podria fer és o trucar al 012 si no es troba bé, o si no, doncs, trucar als assumptes socials de l'Ajuntament, que llavors ja miraríem si de portar-hi menjar o el que fos falta. Durant el matí, al barri de la Vila també han estat presents els paradistes de productes frescos.